esteu? Com sempre, feia molt de temps que no ens veiem, per això jo dic com sempre, perquè no hi ha constància en aquest canal. Avui vinc a parlar-vos sobre un tema que se cuece, no? En l'actualitat sobre independència a Catalunya, nois. Us donaré una mica la meva opinió, el que penso, ja que l'altre dia va sortir això mateix al diari. Més ni menys és el que ha succeït per arribar al que s'anomena procés català. Els diversos governs espanyols des de fa dècades o segles, i en major o menor mesura, no han fet més que sembrar envers Catalunya odi, Què vol dir? Que segons Carles Puigdemont, nuestro querido presidente de la Generalitat de Catalunya, l'altre dia va dir que a l'1 d'octubre, segurament, o si tot va bé, es celebraria el referèndum, el famós referèndum que Catalunya es feia a manxes des de fa temps. Per alguns sí, per alguns no. No sé si haureu vist el vídeo del doctor o Sir Joan, que ha penjat del 1 d'octubre, no sé què, Catalunya i Espanya, que serà mierda, però ell diu que no sap què creure, que no sap a qui creure, i no té les coses clares. Però jo estic igual, ¿vale? Estic puto igual perquè no tinc ni puta idea de què creure, perquè primer el Carles Puigdemont, el guapo, et diu això, que cada dia en un diari o també està gravat en vídeo, i després senyors com l'estimat Mariano Rajoy del PP diu una cosa de setmana aquesta. No habrá ningún referéndum el 1 de octubre. Pues que sobre el collonut ho diu segur. No habrá ningún referéndum. I no sé, és que a mi em fa ràbia. O sigui, em fa ràbia no poder... Haver arribat al punt que no pots creure en total certesa el que passa realment. I només ho saben o ho creuen d'altres persones. I tota aquesta muntanya que s'ha muntat supergran de persones que dominen altres persones o dominen, que representen, jo crec que ells agafen com un puesto superior. No vull superior a ningú, tots som humans, però ells s'ho creen, això, ells i tots ens ho creem això perquè no podem sortir d'aquesta societat. I res, que m'enrotllo. Què opino sobre la independència de Catalunya? A veure, així, breu. Què votaria? Ràpid. Sí, votaria que sí. Sí, estic bastant segur. Per què? Doncs potser ho podríem dir per dues parts, no? Una més econòmica, per dir-ho d'alguna manera, i l'altra més sentimental. La primera és que jo crec que si Catalunya s'independitzés, doncs podria provar coses noves, no sé, segurament no sortiria el PP com a partit de presidència de Catalunya, perquè a Catalunya hi ha molts pocs votants del PP, i sortiria un altre, per tant és com noves esperances tot, i que no tinc gaires, perquè no sé, perquè al final tots els polítics acaben sent uns burros, i no sé, jo sincerament trobo faltar un jovenzuelo que s'estigui formant i que d'aquí uns anys sigui un president de puta mare, un president com cal, perquè si no, perquè tindran, no? I bueno, jo crec que Catalunya es pot valdre per si sola, jo crec, i li dona molta pasta a Espanya, a Catalunya, i en rep poca. Jo crec que si Catalunya s'independitzés, Espanya ho passaria pitjor que Catalunya, en comptes de Catalunya que Espanya. Catalunya, en canvi, jo crec que podria tirar endavant. La qüestió també que hi és si Catalunya entraria a la Unió Europea. Pues jo opino que segurament sí entrarà, o si no entra, sobreviurem, jo crec que sobreviurem, però jo crec que hi ha la possibilitat d'entrar a la Unió Europea i jo crec que podrien haver-hi bastanta possibilitat d'entrar-hi també, però això ja és un tema de després. I després està el tema sentimental, el tema de que per mi la cultura espanyola no em representa, que hi hagin graus mitjos de toreros a Espanya, a mi això no em representa, que encara segueixi sent legal matar animals mentre que et fumes un puro mirant amb els teus fills, i a mi això no em va gaire. Entre altres moltes raons, i per mi la cultura catalana és la meva cultura que em representa i amb el que m'he criat i el que m'agrada, per tant, no sé, crec que estimo Catalunya. A Espanya la respecto i és com un altre país, com Itàlia o com França. I res, ara aquí ja deixem el vídeo perquè tinc poca bateria, 4 minuts concretament. Sí, per cert, em fa moltíssima ràbia no poder votar. No puc votar perquè tinc 10 anys i faig els 18 del 18 de maig. Em fa molta ràbia que se'm prengui com una persona que no és capaç de participar en les decisions comunes del seu propi país, i és una persona no capaç i et cataloguen, et posen allà com a persona que no, per què? Espera't fins als 18. Això no em convé, tot això que s'ha fet, la bogeria d'edat, no sé. Algunes coses sí que és necessària, però per altres
jo crec que tinc la meva opinió i m'agradaria donar-la i no puc. O sigui, la dono per aquí, però si es fa un referèndum jo no podria votar. I crec que molts vots del sí se'n van a la merda per culpa d'això. Del no també, òbviament, però molts vots se'n van a la merda per culpa d'això. I res, demà ens anem a la Pobla, sí, baby, i tinc unes 5 motxilles i ens veiem. Així que un petó, espero que us hagi agradat el vídeo, podeu deixar lliurement la vostra opinió, quiques, aquí baix, a la descripció, i dir el que penseu i tot, i adeu. Adeu, vagi bé, molt bé, dale like, subscríbete i un beso. Mua.